hola, provant. Amics, amigues, hem de parlar i fa molts dies que tinc pendent de gravar aquest vídeo i mai arriba el moment. Em podria haver pentinat, però no ha estat el cas. Iehea, què passa? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. I avui et volia explicar com una espècie de conte, no? Un story time, així com super maco, però que en realitat de maco no en té res, perquè tot el que va passar va ser lleig. Jo tenia moltes ganes de canviar la imatge del meu canal, que ara mateix actualment és aquesta. I abans en tenia una que era, bueno, jo fent una carota. Feia molt temps que tenia aquella imatge posada i tenia ganes de renovar-la, però mai acabava de trobar el moment ni el què posar. Finalment vaig decidir què volia posar i va ser, doncs això, aquesta bombeta que tenim aquí. Clar, jo volia fer una cosa superèpica per celebrar aquest moment, no? Com de dir, ara, mira el que ha passat, que m'he canviat la imatge. De fet, jo m'ho imaginava com algo així. Penya, que em canvio la imatge del canal. Ole, salut! Em sembla que he trencat la làmpara. Però no, finalment no va ser així. Vaig decidir que me n'aniria a la Riera, aquí a Terrassa, que és un espai on es pot pintar grafitis, i la intenció era fer un grafiti així super gegant. Bueno, mira-ho tu mateix. La història va començar així, no? Va començar pintant el grafiti, però a mig pintar, doncs, va venir un ramat d'ovelles. I finalment doncs, es va fer de nit. Llavors em vaig quedar a mig pintar, amb la intenció de, bueno, ja tornaré demà. El ja tornaré demà s'ha prolongat tant com que han passat una quarantena pel mig i encara no hi he pogut anar. Total, que vaig decidir fer-ho a casa, a modo, doncs mira, faig a casa, faig així i ningú s'enterarà doncs, que jo volia pintar un grafiti. Pinto un quadre i ja està. Però clar, el quadre és que no m'agrada gens com ha quedat i llavors no em sembla que sigui algo com per ensenyar feliçment. I després de pensar diverses idees i a veure com ho podria fer per celebrar, no? Que havíem canviat la imatge, doncs no veig més solució que això que veus, explicar-t'ho tal qual. La meva manera de celebrar-ho doncs volia que fos així com una miqueta personal, no? Perquè aprofitant que som conscients que això algun dia farà un petardazo. Ara mateix som poquets, però algun dia serem milions de subscriptors. Ara mateix els poquets que som, està guai que siguem ben avinguts. I per celebrar-ho, doncs havia pensat de fer unes enganxines. Vaig trobar una oferta per internet d'unes enganxines i he fet 1000 enganxines amb el meu logo. Que, ai. He fet 1000 enganxines amb el meu logo i que si en vols una, doncs parlem-ne i te l'envio per correu o si ens trobem algun dia, doncs te la dono. Perquè són per això, són per regalar, són per repartir pel món. Així gratis? Sí, gratis. Qui paga els gastos d'envio? Doncs home, si no vius a la Conchinchina i és enviar una carta, doncs no ho sé, ho parlem. Però això és un regal. T'han fet mai un regal? Així sin sorteo ni anar? Doncs és això. Al final, no sé, mira, em fa il·lusió i les he fet i si en vols tenir una, doncs te la regalo. I ja està, era maco, no? Però no sé com ha quedat, si ha quedat maco o què. Feia temps que ho havia de dir
I ja ho hem dit. I ja està, fins aquí el vídeo. Moltes gràcies per veure'm, espero que t'hagi agradat o no, això és més una cosa de conversa. Aquest vídeo no crec que l'esbombi massa, no crec que el pengi a Instagram, per exemple, perquè el vegi més gent, sinó que és una cosa de la gent d'aquí, de YouTube, dels que estem a casa. I ja està, apa, fins la propera, adeu-siau.